Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. S'acosta la data de la segona edició del concurs exhibició d'arrencades d'esquadra que ens arriba des d'Oliva en el context de l'enginy fester que organitza la Filà Pirates d'esta localitat que enguany, en este 2023, ostenta la capitania cristiana. Farà la seva entrada espectacular divendres 21 de juliol. Hola, què tal? Molt bona vesprada. Acabem de veure imatges del que va ser la primera edició l'any passat d'aquest concurs exhibició d'arrencades d'esquadra. Ja s'acosta la data de la segona edició. De fet, serà este pròxim dissabte per a disfrutar bona cosa de la mà de la Filà Pirates en la localitat d'Oliva. Estem parlant d'un concurs exhibició que està obert a tota aquella persona que vulgui disfrutar del que és l'arrencada d'esquadra. És un moment únic, emotiu i que identifica molt a la festa de moros i cristians d'esta localitat d'Oliva. Anem a aprofundir en este concurs exhibició, també en la capitania que la Filà Pirates ostenta en este 2023 en el bàndol cristià. Anem a veure si coneixem alguns detalls del que és el boato tan esperat i tan en secret que es prepara des de la Filà Pirates. Ho fem amb els convidats que ja passé a presentar-los. Ell és membre de la Filà Pirates i membre també de la comissió organitzadora de l'enginy fester en general, que ja fa uns quants anys que està celebrant-se. Pep Fenollar, Pep, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada a vosaltres. Has vingut a acompanyar per la presidenta de la Filà Pirates, Mònica Maurí. Mònica, molt bona vesprada. Molt bona vesprada a tots. Bueno, ens tornem a veure les cares, no?, en este racó del temps de magazine. És un plaer. Això vol dir que la festa de moros i cristians d'Oliva ja està al caure. Està al caure, però abans tenim aquest pas per el vostre enginy fester. Jo voldria que entre els dos, abans d'entrar al detall, això tindrà lloc el pròxim, cau un dissabte, no? El dia 3, el pròxim dissabte. Entre els dos, enginy fester, quin és l'objectiu en general? Després ja anirem a l'arrencada exhibició, a l'arrencada de bandes. L'enginy fester és una iniciativa dins de la pròpia Filà Pirates, en la qual englobem un poquet aquelles activitats i accions que van un poquet al voltant de la cultura i del patrimoni. Tot allò ve més o menys després de la capitania del 2009, en la qual nosaltres vam fer una recerca important per a un poc emmarcar la capitania d'aquell entonces, i rebuscant la història local. I tot això ens va fer veure que el nostre poble és bastant ric en història i tal, i en concret el punt on tenim nosaltres la nostra seu festera és el casc antic, i tenim molt prop d'allí un dels edificis històrics més importants del poble, que s'ha restaurat recentment, que és l'enginy del sucre. Aleshores vam creure convenient donar-li aquest nom, unir un poc l'enginy fester, un poquet, també jugar amb la significació d'aixes dues paraules. I un poc des d'aquell entonces hem anat emmarcant rutes teatralitzades, teatrets que es basen també un poc en la història del sucre i tal,
i entre ETES també en el casc antic, volíem que la festa també, creiem que a lo millor s'estava deixant un poquet al marge el casc antic, que nosaltres volíem profunditzar, per això la majoria d'estos actes que fem i les ubiquem en ese casc antic. En ese context. Bueno, la veritat és que és tot un luxe, no? Tindre el cubil allí en ple centre històric, l'enginy com a veí, deixa seu vostra. Tu estàs des de, bueno, en la fila Pirates des de 1999. Correcte. Quan va tindre lloc el primer enginy festiu va ser en el 2010. Tu ja estaves allí, feia uns 10 anys en la fila Pirates. Recordeu aquests inicis? Va costar i, a més, l'enginy cada any el format en si, com a continguts, ha anat variant, no? Perquè té moltes possibilitats. Sí, conforme bé estava dient Pep, l'enginy vas començar en l'any 2010. Jo vaig ser de l'esquadra de dones que va emissir en l'any 2011, que va estar molt bé. Ahí fem el teatre en el 2010 i en el 2011 vam fer el teatre de l'enginy junt a la Fila Masers, perquè representava que nosaltres pirates som pirates berberescos, som moros. Aleshores, nosaltres venim del Raval. I en l'enginy del sucre, en el carrer Molí, fèiem allí el teatre. Un any el vam fer en el carrer Molí i l'altre any el vam fer darrere de la cripta de Santa Maria. Sí. I ahir el que fem, clar, nosaltres al ser moros no podíem desfilar en l'entrada cristiana per la vesprada. Clar. Els masers mos bategen, tenim el vistiplau dels masers i del poble d'Oliva, de la vila d'Oliva, i de musulmans passem a cristians, per això nosaltres desfilem en el bando cristià. I això és un poquet també la història, sí, que es comença. I a partir d'ahir, pues, tota la trama que hem fet, conforme ha dit Pep, de rutes teatralitzades, exposicions, visites guiades a tot el centre del Raval i la vila, de tots els monuments i tot. Clar, és que és una combinació perfecta, no? Festa, cultura i patrimoni. Correcte. Dóna molt de sí. Sí, nosaltres ja fa temps que hem cregut que un poc hem d'aprofitar la nostra història, no? per a fer festa i utilitzar la festa per a difondre-la. No? És una simbiosi, no? Que creiem que potser no estava suficientment aprofitada, i arrel d'aquestes coses que se'ns van anar corrent, la Fila Pirates, òbviament, porta més temps en actiu, porta refundada en el 76, sí, va ser fundada el 51. En la dècada del 50, sí, 51. Però a partir d'ací, pues, un poquet, pues, per què no fem aquesta ambaixada humorística, no? Que en el qual arribem moratos com a moros, ens juntem en els masers, moratos volem assaltar l'enginy del sucre, robar-los el sucre, i al final el que fem, pues, com totes les ambaixades, arriba un pacte, pues, mira, moratos ens convertim al cristianisme i compartim el sucre amb vosaltres i al final, pues, mira, ens podem ajuntar amb vostès, perquè bueno, al final els pirates el que volem és traure el d'ancilla. Sí, sí, l'interès és l'interès. Igual mos convé. Doncs pues, bueno, jugant en aquest to humorístic, però clavant la història per mig, pues, bueno, va ser les primeres activitats que vam fer va ser això, una entraeta i l'ambaixada. I a partir d'ahí pues, vam anar un poc calfant motors, em van correr rutes teatralitzades, algunes conferències. Per exemple, també recordo en l'enginy que va vindre l'arquitecte que va dissenyar la restauració de l'edifici de l'enginy, a explicar als festers i a gent del barri, abans de que s'executara aquesta restauració, un poquet en què anara basant-se, no? Un poquet alimentar també el teixit de barri. No? Jo crec que això era interessant també, que des del món de la festa pues, també es propulsara. No? Es coneguera la cultura, claro. La sí, cultura i l'història d'Oliva i el patrimoni així que tenim. Així és, forma part de la història del poble. Tot arrencarà a les 11 del matí, este pròxim dissabte, en aquesta segona edició del concurs, exhibició d'arrencades d'esquadra. Què passarà a partir de les 11 del matí per a que la gent pues, obrir una miqueta de gana d'anar a fer-vos companyia i disfrutar de l'espectacle, perquè a més hi ha molta participació de tot arreu, de localitats que són un emblema en la festa de morts i cristians en la Comunitat Valenciana, però d'altres que van afegint-se, no, a l'activitat. La veritat és que a veure, hem aconseguit un recull bastant representatiu dels pobles festers amb més tradició. Bàsicament tot el món sabem que bueno, Alcoi i Ontinyent són els pobles amb major tradició i amb major difusió, no? I participació. Sí. Tenim esquadres d'estos dos pobles, però també tenim d'altres que a lo millor un poc més barat, Cocentaina, Pego, Olleria, la localitat de Pego, que Albaida, sí. Després també tenim representació més pròxima. Veïns, no? Més veïnal, no? Dénia, Pego. Estem en negociacions a veure si trobem també alguna de la comarca. Sabem que
de la comarca de la Safor, que n'hi ha pobles que també són festers, al millor tenen algo de tradició també, com en Oliva, al millor no tanta, però que podríem... Estem encara a veure si s'animen a vindre. I participació d'Oliva també. I després, òbviament, una participació en cada... N'hi ha dues modalitats, la modalitat cristiana i la modalitat mora, també tindran Oliva la seva participació, òbviament. I de què es tracta? Nosaltres el que volem posar el foco és un poc en la manera de fer de cabo i la seva conjunció amb l'esquadra que porta darrere. Tot el so de la música, òbviament. Ells trien la peça musical la qual volen formar, ve una marxa mora, ve una marxa cristiana, la banda, que m'agradaria dir que és el grup musical d'Albaida, una banda en garanties, en un repertori fester important. Molt important en la nostra fila, sí, perquè també des de sempre acompanya. Ens acompanya en les entrades. La banda sonora vostra. No, la banda de música. La banda de música. Que marca la banda sonora de Pirates. Sí, nosaltres tenim una altra també, però aquesta també ens acompanya històricament. Vale. I al final, pues, tu, si estàs de públic, el que veus és diferents maneres de fer el cabo i d'avançar en una esquadra en funció un poc de la tradició que té cada poble. Pues, el Coll ho fan d'una altra manera, en Tinyent d'una altra, el Baida ho farà d'una altra, en Oliva... En Oliva d'una altra. I tu ahir, pues, en un mateix matí, sense menjar-te del puesto i estant a gust, perquè tindrem una barreta, tindrem allí un poquet perquè la gent pugui estar a gust, doncs pots veure això, diferents, gaudir de la música i gaudir de veure aquesta conjunció que té el cap d'esquadra, que és el que dirigeix els festers, fer-los arrencar, que és el moment d'iniciar l'abans, no?, de l'esquadra, és un moment àlgid. La implicació entre el cap d'esquadra i l'esquadra, que no són dues figures separades, sinó que és un tot conjunt. L'esquadra, el cap d'esquadra, la banda és un conjunt. Així és. És el que crec que en la xerrada que va fer per a ràdio, el que havia de ser, el que siga... Que porta darrere, no?, el cap d'esquadra, i n'hi ha moltes maneres, molts estils de cap d'esquadra. Jo crec que ahir n'hi ha un estil que ha marcat història en la fila Pirates, Evaristo Falgàs. Totalment. És un estil molt marcat. Tot un personatge en la festa que convé... En el cartell és poc ell. El cartell està ahí, és que ningú com ell, no? Sí. Dins la nostra fila és xiquets i tot el món el veu i té una manera de transmetre al públic, però a la vegada l'esquadra la porta també, la porta d'una manera que tots els insignes... Jo soc membre de l'esquadra de tall, pots donar fe, i la veritat és que sí. Saps el que s'està, vas bé, seues ordres. Sí. T'arrastra tu, t'arrastra la música i el públic. I el públic. Sí. El públic sents quan voltes de la carretera Carles Roigorri, sents ja el soroll de la gent, perquè sap que ve tall, que ve l'esquadra de tall, i això també a l'esquadra mos fa pues anar en alça, perquè és una passada, la veritat, desfilar en ell. El moment de l'arrencar és això que porta a tots els membres i les membres de l'esquadra i al públic, perquè en el directe, en aquest cas, serà el divendres 21, a les 8 arrenca l'entrada cristiana. Ahir estarem en directe, Telesafor, per a viure el moment, qui pugui anar que vagi, però arriba un moment que ja no cap més gent en l'Oliva i cada any és més la gent. Som testics de primera fila del que suposa la gent en el moment d'aquest arrencar, d'aquesta pujar que comentàveu, la gent es contagia, no? Sí. I tots els arrencar els aplaudiments. Jo, en plaça, inclús que vingueu a l'inici de l'entrada d'Oliva, quan aquest moment que el moment es forma per primera vegada l'esquadra, es posa al puesto, la banda comença a tocar i com el fort, que és el que marca el moment de l'esquadra, comença a avançar, com això ho veus, perquè ahir ja comences i ja no pares. Les emocions són... I és, bueno, ara, xiquets, ara ja ho tenim, ja està tot, ara ja va tot rodat. Passes aquest moment de nervis, aquest moment d'emoció i ja te deixes portar, el cabo va fent, van canviant-se, perquè el cabo... doncs moltes vegades és llarg. Si, per exemple, fas en massa, per exemple, una de les diferències, n'hi ha gent que fa en massa, que la roda és un poc més cansant, i aquí la fa en sable, en espasa, és una altra manera més tranquil·la de fer, però bueno, a vegades es canvien, i ara eixis tu, ara eixis jo, saps? Mai heu estat ni tu, Pep, ni tu, Mònica, com a cap d'esquadra?
Jo no, Pep, sí. Tu has estat de cap d'esquadra. Pep sí que és cap d'esquadra. Eres cap d'esquadra. Sí, sí, sí. Esquadra, jo soc cap d'esquadra. Enguany també faré de cap d'esquadra. I com arriba un a ser cap d'esquadra? Perquè no tot el món, ho dic sempre, soc un pesat, no tot el món val per a ser cap d'esquadra, és una actitud. Hi ha que provar. Com acabes com a cap d'esquadra? Pues, a veure, jo recordo els primers anys formant esquadra sense eixir de cap d'esquadra, sí. I aleshores pues, va ser un dia que la que estava, la xicona que estava fent, me recordo que era una xicona, em va dir, va fer l'ensenya i això que tenies el cuquet ahí, dic, vaig a llançar-me, a més, en la pròpia entrada, no? Jo no havia assajat. I passes aquest moment que el veus a soles, enmig del carrer, tot el bon mirant, els de la teua esquadra, els teus esquadrers, però també el públic. Clar. I dius, bueno, així tinc que... La música és la música és la que el vehicula. O sea, sense música el sentiries com bueno, un pato mareado. Sense, sí, la sense música, la tens que sentir, clar, la tens que sentir el ritme i, bueno, si comences bé, te vas sentint a gust, vas veient que la gent el respon, sobretot el mirar al públic, fer aquesta ensenya, sense agenollar-te, sense tindre sense que demanar, esforçar, ah. Sinó, però aquest gest una mica xulès, altiu, sí, una miqueta, sí, no? Sí, ja sí. La barbilla sempre alçada de tant en tant. Coneixer-te la peça que està interpretant-se, perquè saber en quin moment baixa, en quin moment puja, mirar a la teua esquadra, òbviament, veure que està bé, sondir-los, sí. Donar-los un poquet també d'ànims, i en això, doncs bé, jo em vaig sentir a gust, em vaig sentir bé i a partir d'ahí pues, ha continuat. Bueno, sí. Jo no he fet mai de cap d'esquadra, però bueno, sou filla d'un gran cap d'esquadra d'Oliva, que és bueno, mon pare. Com li dient? Mon pare Jordi Maurí, Jordi. De la fila de Marraquets. I som mare d'ara d'un cap d'esquadra també, que estàs començant de la fila de Pirates. I que, bueno, que ve molt orgullós de tots. Així és. El ve d'abans i després ahí està també el cap d'esquadra. Bueno, recordem, divendres 21 serà el moment de l'entrada cristiana a partir de les 8 i el dissabte 22 a partir de les 7. Perquè és el que dic, fa uns dies estaven així els carres, els vostres companys, Enrique i Pablo, pare i fill, capità i ambaixador, correcte. I parlaven, no? També estaven Pascual i Jesús, el capità i ambaixador de Mudéjar, del bàndol moro, i jo s'ho va dir, dic, és que els moros s'ho feu de rogar, aneu més pausats en l'entrada, per això comença a les 7 de la vesprada, però ja és habitual aquest ritme, no? Sí, és la cadència, sí. de les marxes mores, pues és més pausada, sí. Tot i que el pas tal vegada és més llarg, a la vegada pues avances més el pas, però també comencen abans perquè en són més. Són una filada més, sí. Una fila més. Sí. I normalment les filaes, comparses mores, tenen són més nombroses, són més nombroses de gent, aleshores n'hi ha més gent desfilant. Una horeta abans d'arrencar. Estarem ahí en directe, per a dir-ho. Boato, de la fila. Bueno, no recordo ara exactament, però el capità, Enrique, sí que va dir alguna cosa i no recordo ara, mos va donar algunes pincellades, però tirareu la casa per la finestra, imagine. Perquè quina capitania és? Bueno, és Carrosio de Pirata, sí. A cavaller i senyoriu de la Vila d'Oliva, del Rebollet. Incidint és el nostre... Nostre fil, el nostre tema. El fil conductor. Incidint en el que he dit abans, de rebuscar en la nostra història, va vindre a nosaltres un article d'Abel Soler i l'historiador d'Albaida, en el qual havia descobert la figura de l'almirall Carròs, que és una figura important a la història de la nostra comarca, sí. Els orígens. Era una figura que no se sabia molt bé, n'hi havia diverses teories, però ninguna acabava de quallar del tot. I finalment este home va poder certificar que és un mariner que exercia la pirateria en el Mediterrani i era d'origen genovès, al qual Jaume I, que estava falt de personatges, de figures que tingueren habilitats marineres, el va com contratar per a la conquesta del Regne de Mallorca. Després, la conquesta del Regne de València. Entonces, com que se'l va portar a la Corona d'Aragó i al Regne de València. Però era un pirata en origen, un pirata medieval. Aleshores, clar, en seguida vam veure, dic, ahí és un fil conductor per a un boato, vamos, a més, ell va ser senyor de Rebollet, posteriorment va fer créixer la vila cristiana d'Oliva,
D'ahí va passar als Vilaragut, des Vilaragut a Centelles, vamos, és el primer senyor de la cristiandat després de l'època musulmana, assentat en la comarca i en el senyoriu del Rebollet, que és la nostra zona. Bueno, bé que teniu la història ben empapada. Sí. Ho viviu, no? És una passió, no? Que teniu. La fila pirata és una de les... També compartiu capitania amb Mudéjars, que és una també de les més veteranes de la festa de morts cristians d'Oliva. Clar, ara que parlem d'història i pirates, esa mala fama, no?, injustificada, el pirata roïn, el pirata anava a furtar, a robar, però segons la història hi ha pirates bones, persones i bons. O costa trobar-los? La prova ho tenim. Jo crec que Carròs ha sigut una figura que ha sigut molt important, sí, i que ens va fer un poc que la zona nostra anara més, donara creixement. Òbviament, el pirata té aquesta connotació un poquet d'home de la mar, però que es dedica a saltar altres. Però bueno, en aquelles èpoques, pues, la gent feia el que podia per a sobreviure. Cada un ocell a robar-se el que es puga. El refrany popular és molt savi. Els bandolers o contrabandistes també tenen la mateixa fama, sí, però en terra. Nosaltres venim de la mar. En mar. Així és. Bueno, estem ja en la recta final. Si hi ha alguna coseta que voleu afegir, la poseu damunt de la taula. Convidem a la gent que acudisca, que vinguen, no? Que vinguen, sí, el dissabte, sí. Este dissabte vingueu el dia 3 al carrer Constitució número 2, en tenim la nostra casa, la nostra seu, el nostre cubil, i on vos esperem que gaudirem de música, de festa. Correcte. I de germanor. Jo crec que és això, o sigui, inclús poden quedar-se a dinar, sí, n'hi ha tiquets i dinarem putxero. I jo crec és el menjar típic, no, el menú de festes fantàstic. en Oliva. I poder gaudir d'aquesta germanor en altres pobles festers, intercanviar experiències, que al final, sí, això és enriquidor, molt enriquidor. Pues mira, nosaltres ho fem així, ho fem allà, i es genera ahí un ambient molt agradable, molt xulo, que després pots donar fruits de moltes coses, saps? És que sí, això no saps, molts negocis es poden fer ahí. De tot. Molts acords. Com a vos pirates que sou, no? Bueno, el dia 21 ja baixareu l'Oigorri, este dissabte baixareu la Avinguda Constitució. Així és, dos baixareu. Ese és el grito de guerra. Sí, sí. Bueno, Mònica Pérez, moltíssimes gràcies. Ens encanta sempre quan s'acosta el mes de juliol, perquè això vol dir que ja tenim ahí la festa de moros i cristians d'Oliva, que ens encanta per tota la història que té darrere, no? I vosaltres sou un exemple. Ja vam parlar a motiu d'aquest aniversari, en aquest treball de recuperació, d'investigació sociològic, històric, que comporta tot el que hi ha darrere. Per això vau rebre un dels premis Grupo Radio Gandia, coincidint, sí, en aquest aniversari de la festa, i ens encanta. Per això tornarem a estar en directe allí amb vosaltres i amb el bàndol moro, encara que la victòria final és la cristiana. Això mana la història. És la història. Història, cultura i patrimoni. Nosaltres no volíem, però mana la història. Al final, quasi que qui guanya és lo de menys. És l'ambient, disfrutar de tot. És el germanor. Ho tenim garantit. Desembarcament, i de putxero, i ja les entraes, i molt més. Això ja, sobretot a partir del dimecres, crec que és, aquesta última setmana, dimecres, sí, a dijous, perquè sempre se no... El dissabte abans està la presentació de càrrecs. Ahí està també, sí. També. I el diumenge, a vegades, és que té 21 dissabte, però el diumenge està la Reconquesta, que també té el seu moment. Sí, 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 traca, sí, final. Mònica, sí, sí. Pep, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molta força i a enfilar el camí, de moment, en esta parada a l'exhibició concurs d'Arracà d'Esquadres, i ja el dia 21 de juliol es veiem allí en Oliva. Gràcies. Gràcies. Ja hem vist, volíem aprofundir, tornar a parlar de la festa de moros i quizás de la mà de la fila pirates, que abans d'aquest dia 21, que seran els protagonistes, a més a capitania, l'entrada cristiana, tenen este pròxim dissabte aquesta invitació per a tots aquells, tots vosaltres que vulgueu acudir a partir de les 12 del matí en la zona d'enfront de l'Ajuntament, l'Avinguda Constitució, que baixa cap a la carretera, la Nacional 332. Ahí està la festa assegurada. Festa, cultura i patrimoni, de la mà de la fila Pirates d'Oliva. Gràcies per estar ahí. Ens veiem en el pròxim programa.
Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.